Digníssimes autoritats, ciutadans i ciutadanes, benvinguts. Un any més per recordar els fets que succeïren aquí mateix el 24 de febrer de 1937. Avui fa 84 anys. La sentència a la causa 978/1937 condemnà Alexandre Jaume, Emili Darder, Antoni Mateu i Antoni Maria Qués a la pena de mort, culpables de ser desafectes al nou règim i per ser al màxim representants de la Mallorca republicana. El piquet de Falange espanyola executà la sentència a Tren d'Alba. Mallorca deixà de ser de cop, si ho havia estat mai, l'illa de la calma. En realitat, Alexandre Jaume, Emili Darder, Antoni Mateu i Antoni Maria Qués pagaren amb la vida defensar la democràcia i els seus principis. Aquell episodi ja forma part de la memòria col·lectiva d'aquesta terra. Els homenatges espontanis s'anaren succeint i el 2015 la comissió 24 de febrer, que aplega gran part de la societat civil, la fixà com una data assenyalada. I per això, l'any 2018, l'Ajuntament l'oficialitzà en cap vot en contra com el dia de record a les víctimes de la Guerra Civil i el franquisme. L'esperit d'aquella declaració té en compte totes les víctimes i la voluntat d'aconseguir la reparació moral de totes elles. Només així farem una societat més justa. Hola, bon dia a tots i totes. M'han demanat una vegada més que digui unes paraules en nom, sobretot, de les famílies de les víctimes. Nosaltres som una associació que ja sabeu que ens van constituir precisament en familiars de les víctimes del franquisme i, per tant, en nom seu i en nom propi meu també, perquè jo també ho som. Tenc que agrair que estiguem avui aquí i tenc que agrair a les autoritats que tingueu record sempre d'aquest dia. Jo hagi estès a més a totes les víctimes del franquisme, no només a les persones que avui fa anys que foren assassinades aquí, sinó també a tot el col·lectiu de víctimes. Així ho sentim els familiars també, estic segura. Jo vaig tenir l'oportunitat de parlar i de conèixer molt una neta del Valle d'Ardena, na Carme Cano, i ella mateixa me deia que volia que fos d'aquesta manera, que ho estenguéssim a totes les víctimes del franquisme. I bueno, a part d'això, dic-vos que a vegades pensant que la memòria és una cosa del passat, i no és així, la memòria és una cosa del present i del futur. No només són víctimes les persones que foren assassinades, sinó també els seus familiars. Jo tenc de defensar els seus drets i tenc de defensar que aquestes persones han estat des de l'any, bueno, anava a dir des de l'any 36, però en realitat no és així. No són víctimes només del franquisme, sinó també, en part, de la democràcia. Des de l'any 78 fins avui, o fins fa poc, han estat persones que han viscut en present el seu sofriment i estan en nosaltres encara. Vull dir que no és una cosa que ja no hi siguin, hi són. I per tant, els hi manquen molt de drets encara, no només els reconeixements i els homenatges, que estan molt bé, i això és una cosa molt important perquè forma part de la reparació, però els hi falten altres coses també. Una d'aquestes, sobretot, és la justícia, l'accés a la justícia. Se'ls nega, se'ns nega sistemàticament aquest dret. I nosaltres el que volem demanar-vos a tots i totes, que vos posicioneu de vora nosaltres, que mos posicioneu davant nosaltres i que si els tribunals d'aquí no mos fan cas, mos acompanyeu en els tribunals internacionals. Això és la petició que faig avui, i crec que el millor homenatge que poden fer a les víctimes que varen assassinades aquí, moltes, moltíssimes a Palma, cal recordar que Palma és, en diferència, la comunitat, el municipi on més en nombre de víctimes va ser de totes les Illes Balears, prop de 500, és una barbaritat. O sigui, jo crec que la meitat de les víctimes varen ser víctimes no només palmesanes, perquè aquí venien víctimes d'altres indrets, no? Però això cal recordar-los sempre en aquest indret. Per tant, nosaltres el que vos demanem és això, que mos acompanyeu, i crec que el millor homenatge que podem fer a aquestes persones, el millor homenatge que els podem fer és seguir reivindicar els seus principis i els seus ideals, no? Fer-los nostres. Ells demanaven justícia, nosaltres també vos demanem justícia. Moltíssimes gràcies. Bon dia,
a tots i a totes, una vegada més ens trobem aquí dia 24 de febrer per reconèixer la lluita i l'impecable comportament democràtic i cívic de l'Alexandre Jaume, Emili Darder, Antoni Qués i Antoni Mateu, i per recordar la brutal repressió que patiren de mans dels feixistes. No podem oblidar mai que l'actuació del feixisme després del cop d'estat tenia dues cares. Per una banda, eliminar els seus enemics, els republicans, els rojos, deien ells, no aprofit l'avinentesa per recordar la recerca feta per historiadors com Tomeu Garí o Manel Suárez sobre la feina que durant anys, 4 o 5 anys abans del cop d'estat, a tots els pobles de Mallorca se va fer per elaborar les llistes negres que després coincidiren en les llistes de les persones que volen ser eliminades. Però també tenien una altra tasca, que era borrar la memòria d'aquestes persones. Està ple de fets on, quan un escamot feixista del Comte de Rossi o de qui sigui assaltava una casa del poble, la casa d'on vivia un sindicalista, un anarquista, un qualsevol republicà, si podia, detenia en els que anava a detenir, de vegades els matava i cremava tota quanta documentació trobés. Cremava la documentació exceptuant els arxius que els servien per continuar aplicant la repressió. Això ho saben molt bé els historiadors per la feinada que han hagut de fer per poder fer aquesta recerca. Per això ha sigut constant la doble tasca de molt de republicans durant tots aquests anys. Per una banda, homenatjar i reconèixer a les seves víctimes, per una altra, fer una feina de recerca per treure a la llum tots aquests fets. Per això vull reconèixer la tasca immensa d'historiadors de tot tipus que han fet una feinada poble a poble traient tots els casos que avui coneixem. I no me puc oblidar de la maestrança i la labor feta per l'historiador pare Massot i Montaner. Però també la seva tasca ha estat de sensibilització, d'explicar a la societat durant aquests anys el que havia passat, com s'havien produït aquests fets i quines eren les causes. Si no ho dubteu, si avui som aquí celebrant aquest acte és perquè hi ha centenars, desenes, milers d'historiadors, de lluitadors, d'antifranquistes, de republicans que durant anys han fet molt, han treballat molt perquè la memòria democràtica no se perdi. Als anys 60 ja apareixien escrits a revistes clandestines, en pseudònims, on apareixien noms que no s'havien anomenat durant algunes dècades i que apareixien a qualque banda, com d'Alexandre Jaume, com d'Emili Darder, com d'Aurora Picornell o com d'altres. L'1 d'agost de 1976, fa pocs mesos que havia mort el dictador i encara no hi havia hagut les primeres eleccions democràtiques, se va celebrar el primer homenatge públic a la plaça de Toros del CUDI de Llorenç Bisbal, líder socialista que havia estat batlle de Palma. Un homenatge amb molt de públic dins la plaça, i no sé si més Guàrdia Civil de fora. El 24 de febrer de l'any 1977, aquí, on estem ara, un parell de desenes de persones varen venir en corones a fer aquest primer homenatge que estem fent avui. I va dirigir la paraula en els que estaven aquí també ben acompanyats de serveis secrets, el líder històric socialista Andreu Crespí. El gener de l'any 1978,
se va fer el primer homenatge públic a Porreres a Aurora Picornell, organitzat en aquell moment pel Partit Comunista. Els anys 80, la Fundació Emili Darder va institucionalitzar fer aquesta festa cada any, com ha explicat el regidor. Ara t'anava a donar un carrer més alt. No, el regidor, i a partir d'uns anys, la comissió 24 de febrer ho ha institucionalitzat com una cosa que és de tots i pública. Des d'aleshores, els anys 80 i 90, estan plens de fets, com són coletes, com quantitats de pobles de Mallorca, on petit grapat de persones organitzaven actes, moltes vegades sense comptar, o quasi sempre, sense comptar amb les institucions democràtiques del municipi. A final de segle, de mil·lenni, ja en el principi, la feina feta per Memòria de Mallorca és incalculable i sobretot destacar el mapa de forces que en aquell moment que fa possible el que s'estigui fent ara. Des de fa uns 20 anys se comencen a sumar institucions en aquests actes. En definitiva, des de la comissió 24 de febrer hem volgut avui reconèixer i homenatjar en els que varen ser assassinats, en els que varen ser perseguits, en els que varen ser afusellats durant el franquisme, però també reconèixer la feina feta per tots aquests republicans, demòcrates, homes i dones d'esquerres que durant anys han aixecat la bandera de la memòria democràtica, que de vegades, quan se critica el poc que s'ha fet per la memòria, s'obliden des que varen muntar son coletes, que no són els culpables de que no hi hagués memòria democràtica. Són uns altres els culpables de que no hi hagués memòria democràtica. Però nosaltres des d'aquí reivindicam en aquests que des del primer moment varen donar importància en aquests fets. I només per acabar, una notícia, no sé com s'ha dit, una primícia. El guany, el mes d'agost, farà 80 anys que va morir a Sicili Gabriel Alomar. I ja hi ha un grup d'entitats i de persones que estan organitzant guany per celebrar actes en homenatge a un dels líders republicans, socialistes i d'esquerres més preclars i més simbòlics de lo que ha estat el poble mallorquí en el segle XX. I per una altra banda, demostrar una preocupació. Una és, fa molt de mal veure els lotes i els lots joves en la mateixa camisa blava i el mateix blaç alçat que empleaven els que mataven la gent de Porreres. I això va passar fa 15 dies a Palma, a Madrid, i està passant contínuament. Per tant, l'antifeixisme el feim viu, el mos mataran. I per una altra, combatre una idea que també s'ha estès darrerament, que s'allò de dir la dictadura franquista, doncs l'any 40, l'any 50, doncs era totalitària, terrorífica, matava, feia, desfeia, però als anys 60, als anys 70, ja era la dicta blanda, ja era una cosa, venien turistes, ja estava tothom, tenia uns 600, hauria que calcular quantes persones entre els anys 60 i 70 varen perdre la seva feina perquè varen fer una vaga, varen perdre la seva feina perquè estaven a un sindicat, varen passar pel Tribunal d'Ordre Públic, varen estar tancats, varen estar empresonats. I jo aprofito la vinentesa per fer una crida en els historiadors joves, a les autoritats acadèmiques, a les autoritats polítiques i a la societat civil en general, perquè després d'aquesta gran feinada que han fet historiadors, que han fet institucions per recobrar la memòria que va significar del 36, perquè aquí la dictadura va començar el 36, no el 39, el 36, a mitjans anys 50, que n'hi hagi altres que comencin a estudiar també el que va significar
quanta gent no va poder acabar la carrera o quanta gent va tenir problemes de tot tipus senzillament perquè pensaven per formes diferents. Sense anar més enfora, jo en conec un que vos parla, que va ser condemnat per Tribunal d'Ordre Públic a 2 anys i 6 mesos de presó per escriure un paper el que pensava. Això, l'any 72 o 70, ja no sé perquè són tan vell, però bueno, un any d'aquests, des de l'hora que en Franco era viu. Per tant, crec que hem de seguir lluitant, hem de seguir treballant, perquè recuperar la memòria històrica és treballar per un futur republicà i d'esquerres i socialista a la nostra terra. Gràcies. Vicepresident, autoritats, estem avui en representació de les institucions més importants de la illa de Mallorca i de Balears, elegit democràticament, per tant, està el govern balear, el Consell de Mallorca, l'Ajuntament d'Inca i l'Ajuntament de Palma, en regidors de 5 grups municipals. Les entitats de memòria fonamentals en un homenatge com el dia d'avui i en mantenir la flama viva quan era molt complicat i ara que tampoc és senzill. Familiars, ciutadans i ciutadanes, avui som aquí per recordar per què és tan important aquesta jornada de dignitat, memòria i homenatge. A les 6:30 del matí del 24 de febrer de 1937, en aquest punt on som ara, el feixisme va fusellar el batlle de Palma, Emili Darder, segut a una cadira perquè no es podia mantenir dret. Tal va ser la infàmia. Al seu costat varen ser assassinats el diputat Alessandre Jaume, el batlle d'Inca, Antoni Mateu, i l'empresari alcudient Antoni Maria Ques. Eren persones compromeses en la seva societat, des dels seus ideals i la llibertat. Foren afusellats per representar els ideals republicans, la democràcia i ser d'esquerres. Avui, 24 anys després, els rememoran, sumant-nos com a institució al dia del record de les víctimes de la Guerra Civil i el franquisme. Amb el seu assassinat, el feixisme volia exterminar qualsevol indici de pluralitat i de llibertat. Emili Darder era una persona de prestigi i va ser elegit democràticament com nosaltres. Com a bon metge que era, va apreciar la importància d'una bona salut pública. Fa més de 80 anys va impulsar la vacunació d'infants i adults i reformar per complet els serveis sanitaris municipals. Aquestes prioritats de fa 80 anys segueixen avui sent les nostres. Per tant, era un visionari, una persona adelantada al seu temps, que si hagués estat més temps a Batlle de Palma, segurament la ciutat seria molt millor. Per això, els atacs que hem viscut aquesta setmana passada contra la seva estàtua i també contra la figura de l'Aurora Picornell són absolutament intolerables i condemnables. La nostra societat no té cabuda actuacions en caires totalitaris. És una ofensa a la seva memòria i a la de totes les víctimes de la repressió feixista i de les seves famílies. Vull remarcar que des de l'Ajuntament tenim clar que no es poden tancar les ferides sense recuperar la dignitat d'aquestes persones, començant pels seus cossos, que encara no han estat trobats i que han de ser entregats a les famílies. És una qüestió de justícia i dignitat. També, com s'ha dit i s'ha demanat, anul·lar els tribunals, les sentències injustes que es van dictar i els consells de guerra. Seguirem fent passes per recuperar la memòria i dignificar el seu record. I amb el record d'episodis cruels i vergonyosos de la nostra història, també hem de fer-ho perquè mai més tornin a passar. Són la palma de drets, la palma tolerant, que creu necessari seguir recordant i posar en valor la memòria d'Emili Darder, d'Alessandre Jaume, d'Antoni Mateu, d'Antoni Maria Ques, i també per donar veu a totes aquelles persones que foren assassinades pel feixisme i que avui també recordam. Juan Abaño, Ramon Fuster, Rafael Cifra, Guillermo Frau, Ignasi Picornell Femenías, Gaspar Macià i Gabriel Ferriol Gelaber, entre d'altres, i entre totes les que tenim aquí el seu nom. Per això, treballant perquè moments històrics com el que patiren no es tornin a repetir. I això només es aconsegueix reparant des de les institucions el mal que es va infligir i que, sobretot, també, que no s'oblidi.
allò que s'ha dit tantes vegades, no? No oblidar la història per no tornar a repetir-la. Jo crec que avui som molt conscients de que això ha de ser d'aquesta manera, perquè hi ha que volen tornar a repetir-la i nosaltres no volem que això torni a passar. Per tant, continuarem recordant el que va passar perquè no torni a passar. Com dir, recordar les víctimes és fonamental, recordar aquelles que encara romanen a fosses és necessari, s'està fent una feinada per part de les entitats i també del govern i del Consell, i sobretot retre els homenatge, com fem avui, a ells i a les seves famílies. Moltes gràcies. Thank you.